Castelló Liberal és precisament això, un espai de transició entre lo natural, entre lo urbà, que moltes vegades és impensable per a gent de la pròpia ciutat, que a tan poca distància de la ciutat, de la plaça de l'Ajuntament mateix de València, tinguem un espai com és l'Albufera, com és l'Horta, com són els camps. La part de la Marxal sempre ens ha donat aquest aire, digamos, de sud, no? Que han tingut arrossers, marxalencs, i això és marxalenc de pura cepa. Castellar Liberal, geogràficament, està situada al sud de la ciutat de València, forma part dels pobles del sud, està al mig entre el que nosaltres anomenem la pista de Silla, Pinedo, el Saler, l'Albufera. Nosaltres podem anar des del port del Tremolar en barca fins al Palmar o fins al Perellonet, perquè existeix, diguem, una connexió directa i en una sèquia antigament molt important. Tindre unes costums culinàries pròpies. El meu fill l'altre dia comentava el gust de menjar-te una bona truita i que els amics li diguin «Ai, però com està tan bona?» I que ell diga «No, doncs això és que són quereguilles acabades de collir i estan 40 vegades més bones». O la tomata acabada d'agafar de la mata, o l'albergina, o la calabassa. Tenim tots aquests valors que donen qualitat de vida, que te garanteixen la vida i la salut. Sí, tenim que agrair que moltes costums les mantenim perquè ens agrada, no? Això, estar sentats al carrer, veure passar a la gent, saludar, passar per les cases i assomar-se a veure si estan i dir hola. Saps? Que en molts puestos diuen perquè tots se giren a mirar a veure què n'hi ha dins. I no, se giren a mirar si te veuen i dir-te bon dia, bona vesprada. Jo crec que la ciutat de València, com moltes vegades se diu a l'Horta, ha estat una mala mare per a l'Horta en general. Però ni tan sols de Castelló Liberal, sinó dels pobles que abans existien i que van patir o el Pla Sud o les diferents expropiacions que ha comportat el creixement de la ciutat de València. Són fets que a la ciutat no es coneixen i ni tan sols moltes vegades una persona de la ciutat, del barri de Montoliver de Russafa, no és ni tan sols capaç de situar-te on està Castelló Liberal, si pertany a València, si és un poble independent. Hi ha un greu desconeixement no sols de Castelló Liberal, sinó dels pobles al sud de València a la ciutat. Crec que els temps han canviat, que la cultura territorial, encara que lentament està canviant, però encara seguim amenaçats. Jo crec que aquestes amenaces encara estan ahí i encara falta tindre més estimació i valor per al territori i especialment per al territori d'Horta. Tenim el projecte del mercat de venda directa, perquè pensem que és el projecte redó que ofereix preus justos i l'oportunitat de donar a conèixer el treball i els productes dels llauradors i de les llauradores, ens ofereix a la vegada caminar cap a un model d'alimentació més sana i a la vegada aconseguir uns preus justos per als llauradors i les llauradores, el seu treball i el seu producte. Entenem que el mercat de proximitat és supernecessari, perquè aquí no ha hagut mai un mercat, no n'hi ha tradició, estan tancant les tendes i no n'hi ha relleu generacional. El mercat estarà ubicat en un espai públic que fins ara està degradat i s'aparquen cotxes, se va fer el que se dirà la plaça Figuereta i serà una plaça que ens donarà l'oportunitat de reunir-nos i els dissabtes ens donarà l'oportunitat de tindre un mercat asseat, que tindrà espais per a fer presentacions, actuacions. Pense que és un projecte que en aquests moments pot dinamitzar molt al poble. Parlem de ser un model de transició entre la vivència de poble i la vivència de ciutat, entre la modernitat i lo rural. I també és cert que, diguem, el teixit associatiu del poble, de Castelló Liberal,
Els últims anys, els darrers anys, s'ha anat potenciant de forma molt considerable, s'han creat moltes sinergies entre diferents associacions, com bé pot ser l'associació veïnal, però també la Universitat Popular, o els jubilats i diferents associacions, i això fa que pràcticament tots els caps de setmana hi hagi alguna activitat per a la gent del poble, que siga un poble amb molta vida. Així realment l'activitat se pot dir que és frenètica, perquè a la gent li agrada molt estar, compartir, raonar. A uns els agrada anar en bicicleta, a altres els agrada cosir, però junts. L'associació del gos ratero, les coses d'això que dius, qualsevol excusa és bona per estar i compartir ratos, i sopar junts, o fer coses junts. Realment l'activitat així de Castelló Liberal ha sigut sempre molt forta i molt d'això. Cosa que per altres coses trobo que ens ha faltat unió, per això, per almenys, n'hi ha un fum d'associacions i de tots els colors i maneres. O sigui que realment som un poble que ens agrada fer coses junts. És un territori, per mi personalment sempre ho definisc, que Castellar Liberal és territori capital humà, perquè encara tenim una horta productiva amb tots els sabers dels avantpassats, que ens produís i que ens proveu d'aliments de primeríssima qualitat, propers, de quilòmetre zero, i que dona l'oportunitat a innovar la producció i a crear projectes en gent jove, com són els llauraors i les llauraores que tenim en projectes agroecològics. Castellar Liberal no solament territorialment proveís a la ciutat de València d'un producte fresc, proper, de quilòmetre zero, de primeríssima qualitat, sinó que oferís tots els beneficis mediambientals que València pot rebre, els valors mediambientals que l'horta i els llauraors i llauraores que mantenen l'horta ofereixen a la ciutat, és algo que se té que repensar i posar en valor.